Bona vesprada, amigues i amics. Ens retrobem una vegada més en la plaça Major per fer una ullada un poc més profunda a la nostra ciutat. Avui tindrem amb nosaltres a la primera dona que arriba a la presidència de la Caixa Rural. Ella és Lídia Macià i porta ja uns mesos al capdavant d'esta entitat. Avui ve a contar-nos quin és el seu projecte. I després ens n'anirem de festa en la Falla Nou Mercat, que enguany està d'aniversari, així és que anem a xerrar amb ells a veure com es presenten aquestes festes falleres. Tancarem este programa amb una visita. Anem a la sala Leonardo Borràs, que fa unes setmanes es va inaugurar al Museu de la Festa. Hem estat en la seva inauguració i hem parlat amb les persones que ho han fet possible. Tot això de seguida, així, en la plaça Major. Per primera vegada en la història, una dona és presidenta de la Caixa Rural d'Algemesí. Ella és Lídia Macià, advocada que des de fa uns mesos presideix esta gran entitat de la ciutat. Avui parlem amb ella en plaça Major. Bona vesprada, Lídia. Bona vesprada. Val, fa pocs mesos que arribes a la presidència de la Caixa Rural, després d'unes eleccions en la que amb més companys se presenteu al Consell Rector, i ahir els teus companys et trien com a, per a ser la presidenta. Era la primera vegada que arribaves a un lloc així? I a mi m'agradaria saber la teva primera impressió. Què trobes en arribar a la Caixa Rural d'Algemesí? Sí, la primera impressió ja va ser el resultat de les votacions, que jo ja me vaig veure un poquet desbordar i un poquet abrumar, perquè van hi haure molts vots a favor meu. Jo pensava entrar per el tema de que era una dona i era la novetat, però no pensava ser la segona en vots. Després, la segona part va ser que jo no m'havia plantejat presentar-me a presidenta, però se comenta, se planteja i va allí. I mira, això pareix que estic damunt d'un tio vivo i no puc controlar un poc, però bueno. El que m'ha agradat molt és que jo me vaig presentar en una candidatura única, no anàvem agrupats, no era una candidatura formada per un grup, sinó que la gent, allí n'hi havia gent molt variopinta, de moltes diferents procedències, n'hi havia gent del camp que ja portava els dins,
gent de l'empresa que s'estrenava, gent de l'empresa que volia repetir, gent del món jurídic com jo, com José Ricardo Esteve Plaza, que ell era funcionari i estava jubilat, gent com Toni García, que és concejal, té una trajectòria, té un bagatge, una gent molt variada, una gent que jo en realitat no coneixia en profunditat, però estem veient que coincidim molt en la idea que volem, el que volem fer, el sentiment, el que la gent vol que fem, pareix que ho tinguem tots prou consensuat. Entonces, és molt fàcil treballar en ells. A més, me porten molt bé, m'arropen molt i m'acompanyen sempre. Entonces, no se produeixen grans conflictes, sí que n'hi ha debats, sí que n'hi ha canvis d'empreses, però hi ha molt de respecte i molta cohesió i molta idea d'anar en un bon camí, perquè ens hem trobat una Caixa Rural amb una direcció clara, forta, establida, en una persona que porta la caixa amb firmesa, però és molt prudent. L'equip dels empleats és el grup d'equip, és un equip molt cohesionat, tot el món sap quina és la seva feina, què és el que tenen que fer. Jo trobo que esta és una màquina que ja està en marxa, que funciona molt bé, i nosaltres ens hem donat compte que el que hem de fer és supervisar, veure que està tot bé, que és tot correcte, i deixar treballar els professionals, que són els que de veres saben el que tenen que fer. Val, la Caixa Rural és una entitat molt important, ha sigut un suport per a l'economia del Algemesí, però és de veres que els temps han canviat, i m'agradaria que ens explicaris quin paper juga ara, en aquests moments, la Caixa Rural en el desenvolupament econòmic de la ciutat. Sí, jo he estat revisant tota la història de la Caixa Rural arrel de clavar-me on m'ha clavat, i entonces sí que és de veres que la Caixa Rural naix de la mà de la cooperativa, i en aquest moment l'economia local és molt agrària. Tot el món en sa casa té un llauraor o dos, tot el món té terres o té algú que va al camp a treballar. L'evolució de la societat ha portat que la Caixa també hagi evolucionat, s'hagi dirigit a uns altres segments, a uns altres sectors socials i econòmics, i això és el que fem, adaptar-nos als temps i adaptar-nos a les necessitats dels socis i dels clients, perquè al final nosaltres com a Caixa Rural estem ahí perquè se produeix una consensuació de gent que vol juntar-se per a treure un benefici millor i patir menys els moments crítics. Entonces, això és el que seguim fent, seguim d'estar al costat del soci i en totes les etapes de la vida intentant apoyar el que vol obrir un negoci, el que vol casar-se, el que vol tindre fills, totes aquestes etapes de la vida són les que Caixa Rural està ahí suportant i fent un poc de motor, de dinamitzador, perquè cada un la seva vida la puja dur a terme en unes condicions que estiguen bé. Val, perquè en quin moment es troba la Caixa Rural? Perquè fa resultats, clients, treballadors... Quina és la situació actual de la Caixa, com a Caixa? La Caixa, a veure, jo trobo que han fet molt, molt bé els seus deures. Ha hagut una època de grans absorcions, de bancs molt grans, han anat desapareguent dels xicotets, pareixia que allí, salve-se qui en pueda, un poquet així a veure què fem. Jo trobo que ells han tingut i han conservat aquesta mentalitat cooperativa i han sabut preparar-se el camí. Ara mateix tenim 5 oficines físiques, una oficina virtual, digital, que és un centre d'atenció que t'atenen exactament igual que si vas allà al mostrador, però per telèfon o per via WhatsApp o per via internet. N'hi ha dues persones molt vàlides, molt agradables, que la llàstima és que no se'ls veig a la careta, de veres. I després tenim les 5 oficines en funcionament, molt accés a nivell d'internet i de caixers. Estem transformant, en la transformació digital estem ahí, en eixe cavall, estem ahí dalt, estem en ell, però no deixem de banda que continua havent un gran sector de gent que li agrada anar allí, a l'oficina, a fer les seues gestions, tot això no se pot perdre de vista. Entonces, nosaltres estem, pues, com el temps, avançant a la nostra marxa, però al mateix pas que la societat, a on van tots, ara nosaltres també. Ja ho has comentat tu antes, perquè en el temps que corre és un fet estrany, no?, que la Caixa Rural es mantinga com una entitat autònoma i que no hagi sigut absorbida per grans bancs, grans entitats, com sí que ha passat en altres caixes, com va ser la CAM, per exemple. Sí. El tema és que ahir hi ha una agrupació, un grup que es diu Caja Rural, que per això nosaltres el nostre correu, al final la coletilla és Caja Rural, nosaltres som Caixa Rural així, però una vegada sent així som del grup Caja Rural. És un grup que n'hi ha 29 caixes a nivell de tot l'estat espanyol,
I som un grup que tenim el mateix sentiment de corporativisme i de cooperativisme. I entonces busquem ajuntar-nos per ser més forts i poder donar el servici que dona un gran banc, però des del nostre nivell i des de la nostra capacitat i competència local. Entonces tenim el banc cooperatiu, que és el que ens dona suport, el que ens respalda. Tenim una sèrie d'entitats com són RGA, que és la nostra entitat d'assegurances. Tenim RSI, que és els serveis informàtics, que ens sortís de tot el necessari per estar al capdavant de la tecnologia. Ixes ferramentes que un gran banc tindrà que suportar ella soles, nosaltres les compartim. Com les compartim, ens permet estar al mateix nivell que un gran banc i donar el mateix bon servei que el demana el públic, que demana el soci que se requereix. També hem de parlar un poc de la vessant social del Caixa Rural. Estàvem parlant just abans de començar aquesta entrevista. És una entitat bancària que, a més, dona vida a la ciutat. Actes com el sorteig de les cistelles de Nadal i, sobretot, després, el repartiment, el dia que es reparteixen les cistelles amb una carrossa, el Pare Noel, el sorteig de les pensions, sorteig de viatges, no pareu, no? És un poc, a més de revitalitzar o de ajudar a la gent a que pugui portar la vida que cada un desitja portar, també un poc revitalitzar el poble. Sí, això, la tradició dels sortejos té el seu origen en una manera, una forma de motivar l'estalvi. Perquè la gent, a veure, com fem perquè la gent fiqui els diners així? Com fem perquè la gent estalvie? Com fem? Doncs mira, anem a fer aquesta sèrie de sortejos. Però és que han agarrat una entitat i un protagonisme que ja és per ells mateixa, ja estan vius, ja s'han fet ells. Han agarrat un protagonisme molt, molt gran. Entonces, el tema del sorteig de les cistelles de Nadal és tan entranyable, és tan bonic quan tixen les carrosses i les veus pel carrer i és l'avís que ha arribat el Nadal al Xemesí. És un poc... El tema dels sortejos de pensions, es fem cada divendres de cada mes, es fa el sorteig, se puja allí, se busca dos persones en el bar d'allí baix, que sempre n'hi ha jubilats allí fent-se el cafenet, se puja dos jubilats, se fa un sorteig, davant d'ells un sorteig, se trau un bombo que és de Carrasca, que és un bombo que té molta solera, se fiquen les boles, se trauen els números. És un moment molt, molt agradable. És una relació i al final el que nosaltres som la caixa de les persones. Vull dir, no tenim aquesta xelor dels bancs, tenim aquesta proximitat, que és el que ens defineix i el que ens fa ser el que som, perquè en realitat nosaltres sempre estem ahí, al costat del soci, en la vida diària i en tots els passos que dona. També està el tema del sorteig de les nòmines, que també s'intenta pues, que la gent tinga la nòmina domiciliar perquè té avantatges, i després pues, quedaria el desviatges d'estiu, que també això tira molt, i hi ha gent ahí que està esperant a veure si no li és pa comprar-se-lo i anar. També he de destacar que la Caixa Rural no està sols al GMSI, sinó que des de fa uns anys també té oficines en Guadassuar i en Albalat, i també participeu en la vida social d'aquests municipis. No? Com funcionen aquestes oficines? Clar, el tema és el que estàvem dient. La Caixa Rural s'adapta als temps, a les relacions socials i a el que n'hi ha. Tu recordaràs que quan anaves a escola n'hi havia gent de Guadassuar i gent d'Albalat. Pues què passa? Que som uns municipis que estan molt relacionats. I entonces la gent té molta passa per ací, hi ha molta relació i se pensa en l'ocasió d'obrir una oficina primera a Albalat. Aquesta oficina està totalment consolidada, es va obrir l'any 96 i ja és una oficina pues, com una d'ací, exactament igual però en Albalat. I l'oficina de Guadassuar és el repte que tenim ara, ara du 5 anys oberta. Hem alcançat ja un nivell, tenim uns convenis de col·laboració en Copelec. Copelec és l'empresa subministradora d'electricitat que n'hi ha en Guadassuar. En ells tenim un conveni de col·laboració per atendre unes avantatges. També tenim una col·laboració que acabem de signar, que ja l'ha signat jo, en l'Ajuntament de Guadassuar per gestionar tota la part bancària. Entonces, això què vol dir? Que estem ahí i que estem arrelant ahí i que estem ben implantats, però això du un procés i estem estrenant-nos 5 anyets, això està acabat d'eixir. Bé, no hem d'oblidar, ja ho has comentat abans, que la Caixa Rural va néixer lligada a la Copal, una cooperativa que en el 2019 va fer el seu centenari, va complir 100 anys, però tampoc hem d'oblidar en quin moment es troba l'agricultura local, no? L'agricultura en general,
I per això diferents col·lectius s'heu sumat per portar endavant un pla de revitalització agrària, la Caixa Rural també està dins. M'agradaria un poc contar-vos en què consisteix aquest pla i quin va ser el vostre paper. Sí, a veure, aquest pla es llança des de, o s'organitza o s'articula des de l'Ajuntament. I ahí hem entrat en PAL com a representant de totes les empreses, AXA com a representant de la part comercial i comerços i tendes més a peu de carrer. Després estem nosaltres, perquè som aquest motoret que sempre estem en tot, en les famílies, en les empreses, en els comerços, per arrencar i poder funcionar, i per supost l'Ajuntament, que és el que està ahí. Copal, clar, és la principal, diríem, beneficiària, però no, és la que representa el sector agrícola, però en el CMS hi ha moltes empreses, moltíssimes, que viuen del sector agrícola. Empreses que són les que envien el producte, però per via privada, empreses que s'encarreguen de l'envasament, empreses que s'encarreguen de serveis com fitosanitaris o procuradors, o... i al final està el llaurador que va a comprar a la botiga el que li fa falta pel camp, qualsevol producte, qualsevol abono, qualsevol cosa. Entonces, el tema agrícola no és que només afecta a Copal, és que ens afecta a tots, ens arriba a tots els nivells. I al final, els diferents sectors econòmics, el primer nivell és l'agricultura, però el segon i el tercer també mengem de lo que ells mouen i de lo que ells fan. Vivim tots d'això. No hem d'oblidar aquesta base agrícola que té el poble d'Algemesí. Nosaltres, per nosaltres això és una tradició. Nosaltres estàvem ja dins de Copal en el seu naixement. Érem la secció de crèdit, ells han complit ara 100 anys, jo també he complit 100 anys ahir, però este any 2020 l'entitat de crèdit que som nosaltres complirà 50 anys. Vull dir que ja fa 50 anys que jurídicament som dues entitats diferents. Per què? Perquè les exigències normatives no, te fan separar-te perquè tu no te pots deixar els diners a tu mateix. Entonces, ahí en l'any 70 se crea l'entitat de crèdit diferenciada jurídicament. Cada dia està més diferenciada i cada dia han fet un camí més en paral·lel, però sempre al costat. Entonces, què passa? Que per a nosaltres este pla de revitalització agrícola no és més que dir estem així, seguim així, compteu amb nosaltres, nosaltres seguim així. Sempre Caixa Rural ha proporcionat ajudes quan ha hagut èpoques de crisi, s'ha financiat préstecs, s'ha afavorit la contratació d'assegurances, este any mateix s'han fet aplaçaments en el pagament. Vull dir, sempre n'hi ha una línia de crèdit, una línia que apoya i que està allà en el agricultor. Què passa? Que este any li s'ha donat un poc més de publicitat perquè pareix que també a nivell nacional, en el telediari estan parlant d'això, jo, això és lo nou, perquè que vagis al casino, que els abuelets parlen de lo mal que està en la terra, però que ho parlen en el telediari a nivell nacional és perquè de veres n'hi ha una forta preocupació que a veure si els grans se donen compte i fan algo un poquet més important que ens arribi a tots, però des de luego Caixa Rural, al seu nivell i en el seu àmbit d'actuació, ahí estem, com sempre. Bé, la Caixa Rural no sols és una entitat bancària, sinó que també compta amb una fundació, la Fundació Caixa Rural Cooperativa. Què fa aquesta fundació, com naix i per a què serveix? Bé, el que és el negoci bancari o el que és la entitat bancària produeix uns beneficis. I aquests beneficis en una cooperativa es reparteixen o reverteixen en el soci. Una forma de revertir aquests beneficis seria el que havíem parlat antes del sorteig, que això va ja directament al soci, però després n'hi ha una part en què nosaltres tenim un fons de formació i promoció cooperativa que ens obliga per ell a una part d'aquests beneficis destinar-los a aquesta formació i promoció cooperativa. I aquesta formació passa des de la formació dels empleats, la formació de la persona que treballa en l'entitat, però també passa per revertir tots els beneficis en la ciutat i el poble. Bé, la fundació sorgís en 2001. I sorgís perquè, a força de treballar, la Caixa Rural aconsegueix tindre dins del seu patrimoni dos edificis importants. Uno és el del carrer Sant Josep de Calassanç, el 6, on està la fundació, que no és el cantoneret, és el que es queda enmig, l'edifici antic que té més valor. I l'altre és el camp d'experiències, que és una partida de terreny que es va comprar per a fer proves en varietats i en productes del camp. I aquests dos
immobles pertanyen a la Fundació perquè eren de Caixa Rural. Però en 2003, en 2001, ante la por de que si eren de Caixa Rural i Caixa Rural no anava bé o passava alguna cosa, i aquests béns se pedrien i al final són del poble i són els socis els que els han aconseguit, era una forma de salvaguardar aquest patrimoni. Llavors, pues, creem una fundació i aquests béns són de la fundació. Què passa? Que avui en dia la fundació es dedica a mantenir aquests dos immobles i, a més, a invertir en tot tipus d'activitats en el poble, a nivell esportiu, a nivell cultural, a tots els nivells. Per altra banda, en el 2013, amb tot el moviment d'absorció de bancs i tal, també es sent un consell rector coincident en Copal i en Caixa Rural, es va dur a terme, es va prendre l'acord de anem a donar participació a la cooperativa i entonces va deixar de dir-se Fundació Caixa Rural d'Algemesí per dir-se Fundació Caixa Cooperativa d'Algemesí. Però bueno, al final el que busca la Fundació és preservar aquest patrimoni i revertir tot el possible els beneficis que se puguen en el poble i en coses del poble. Com per exemple, tenim ara els Premis Literaris Ciutat d'Algemesí, anem ja per la tercera edició, i la Caixa Rural patrocina el Premi de Poesia Infantil, és l'únic Premi de Poesia Infantil en València que existeix i és una dotació important, no? Perquè... Sí, el premi està dotat en 3.000 euros. La veritat és que ha tingut molt bona acollida. Nosaltres en l'Ajuntament apoyem aquest premi, nosaltres el de poesia infantil i ells el de literatura, el de narrativa. Entonces, és molt interessant. Fa poc vam tindre la reunió del jurat. Allí estàvem la guanyadora de l'any passat, estàvem els representants de Caixa Rural, el representant de l'editorial i el representant de l'Ajuntament, Pere Blanco, que estava també. Vam estar allí decidint, sense discutir res, perquè a tots ens agradava el mateix. Vull dir que vam decidir qui era el guanyador, que se presenten en pseudònim, per lo tant, vam estar un ratet molt a gust, perquè vam coincidir, vam estar parlant un ratet fent un poc de tertúlia literària, que això va molt bé, i en abril, quan se publique ja qui és el guanyador, pues ja se farà públic, però... Vull dir que, mira, una de les coses xules que té això que estic fent és que me trobo aquest rateig de compartir amb persones que sempre tenen unes inquietuds que el dia a dia pareix que no mos deixa traure. Bé, però esteu al costat de la literatura o de la cultura, també esteu al costat de l'art, feu un concurs de pintura a l'aire lliure, esteu al costat de l'esport, amb l'equip Caixa Rural, que està en totes les carreres, esteu ahí, no? N'hi ha una quantitat d'associacions, perquè este poble té una vida que ningú, jo no ho sé, no s'ho pot imaginar. Tu sí, perquè estàs on te mous, tu se sap, però la gent dins a casa no té idea de la quantitat d'inquietuds que té este poble. A nivell esportiu, ciclistes, atletisme individual, atletisme en grup, els que corren, els que voten, és futbol sala, futbol normal, handball, bàsquet, piragüisme, tir i arrossegament, caça, pesca, així i en Guadassuar i en Albalat, perquè nosaltres també estem allí i participem en tot. Després, la part benèfica, perquè tenim moltes associacions que es dediquen a cuidar pels demés, les actuacions tipus Pobresa Zero o entitats com el Caudal del Pobre, són agrupacions que ens quidren i participem en elles de molt a gust. I després, els jubilats, que se manegen una barbaritat, les ames de casa, associacions en pro dels malalts de càncer, dels malalts d'Alzheimer, culturals, les bandes de música, la dolçaina, n'hi ha moltíssimes activitats. I després, festes de barri, festes de carrer, festes patronals, Sant Onofre, la Mare de Déu, agrupacions que deriven d'ahir, la Setmana Santa... Totes aquestes persones, en algun moment de l'any... Passen per Caixa Rural. Vale, per tant, té futur, aquesta fundació. Molt de futur. Molt de futur, a més, és que és molt bonic veure que la societat té aquestes inquietuds i que uno no mira només per estar en sa casa a gust, sinó que uno s'implica. Jo he tingut l'ocasió de conèixer a molta gent molt bon fondo, en gent que té de veres ganes de treballar per els demés i de donar-se als demés, que això pareix que quan tu no se va a clavar a controlar o a supervisar un poc una entitat bancària, té que trobar-se uno en gent molt estirat, però no, n'hi ha gent molt sensible als problemes de cada dia. De fet, Caixa Rural, en la seva forma de ser, té aquesta part d'estar acompanyant sempre les persones i sempre participar de la il·lusió dels projectes
Ese sentiment és el que a mi de veres m'agrada molt. Bé, i com veu l'actual presidenta de la Caixa Rural el futur de la Caixa? Pues mira, ara tenim entre mans el pla estratègic. El pla estratègic ve a sentar els objectius de on estem i a on volem anar. Pues el que estem ara revisant, que s'aprovarà en breu, és fins al 2022. Els principals objectius que tenim són millorar l'experiència del client, això vol dir que el client continuï vinguent a la Caixa, estant a gust, que el tractem bé, que se'n vagi content, que trobe que quan ell té un apur, un agobio, no pot arribar a un puesto, estem ahí, el recolzem, compartim en ell els problemes. En la història de Caixa Rural no hi ha ni desnonaments, ni tancament de negocis per causa de que la Caixa no s'hagi apoyat. Al contrari, jo he vist en els meus ulls com se fan els plans per a que una situació adversa pegue la volta per complet i aquesta persona trobe i se pulmó que necessita que en un altre puesto no li donarien perquè no. Però com així coneguem a la gent i sabem què se'ns impliquen, pues donem això. Un altre objectiu és la transformació digital, fer-la d'una forma flexible, fer-la d'una forma fàcil, efectiva, però que la gent jove, que està ja digitalitzada, i la gent major, que no ho està tant, puguen tindre aquests avantatges que oferís i no suposa una barrera i una manera d'allunyar-se. Al contrari, estem ahí, seguim estant ahí i que compten amb nosaltres per a tot. I clar, la part de negoci seria mantindre la rentabilitat de l'entitat i dins de ese caràcter que tenim prudent, no som una empresa que s'arriesga, sinó que mantenim una prudència perquè cuidem el nostre, però tenim també que buscar un benefici i estem en ese punt que el mantenim bé, ens dona bon resultat i tenim una bona solvència per a poder continuar participant en tota la vida social del poble i que continuïn comptant amb nosaltres. Lídia Macià, moltes gràcies per vindre a aquesta entrevista i apropar-nos a aquesta entitat tan coneguda, però al mateix temps tan desconeguda per a la gent del Gemesí. Moltes gràcies. A ti, moltes gràcies. Nosaltres seguim i continuem ara mateix, sí, en la plaça Major. Continuem en la plaça Major per a, esta vegada, parlar de festa, perquè en unes setmanes ens trobem en plenes festes falleres. Per això avui tenim amb nosaltres els representants de la Falla Nou Mercat, que enguany celebren el 10è aniversari. Estan en nosaltres el seu president, Nacho Silvestre, i el seu secretari, Juan Carlos Ferragut. Bona vesprada als dos. Benvinguts a Berga Televisió. Estem d'aniversari, no? Anem a celebrar el 10è aniversari. Perquè això fa 10 anys, va ser en el 2011, crec, quan muntareu la primera falla. Recordeu com va ser aquest primer any? La veritat és que va ser un poc costós, però al final, en un poc d'ajuda per part de molta gent, doncs ho tirarem avant. Quines van ser les primeres falleres? Majors, infantils? Què recordeu d'aquest primer any? Pues el primer any pues, ja era difícil trobar president, me vaig tirar avant i res, pues, una xica de casa, pel currículum faller que tenia, pues, va ser no, li agastarà. I no tinguem fallera major infantil, però bueno, el següent any pues, ho tirarem més avant. Lo del 10è aniversari que està comentant, fa 10 anys, però tot i 2011. Nosaltres començarem, no?, 2009, 2010... Clar, això és 2000, el que anava a preguntar. Ara, fins a arribar a aquesta primera falla, van passar moltes coses. De fet, mai han tingut clar quin any és el 10è aniversari. No vale. Clar, però clar, si has començat el 2010, devia de ser el 2019, no? Sí, però no. A veure, creem l'exercici faller és 2010-2011, però l'any de fundació, el 2010. No ho tenien clar. Com no ho tenien clar, decisió salomònica. Un dia de junta de falla fa, i quin any fem el 10è aniversari? Pa, no hi ha problema. Quin dia farem muntarem els estatuts de la falla? En maio del... Va ser, abril, no? Abril. Abril. Pues en abril del 2019 farem el dia del 10è aniversari. I aquest dia, farem un dia de falles complet. Però complet, que ara... Explica-li el dia de falles. Ara, no, ara arribarem al dia de falles perquè ho tinc així, també. Jo el que vull saber és com se va gestar el muntar esta falla, perquè fins que arribareu al dia i dels estatuts, suposo que han sigut moltes reunions, algú va tindre la brillant idea de dir anem a muntar una falla més, com va arribar, què va passar per a que Nou Mercat hi sigui endavant?
És com pues, comenceu vosaltres, no? Comenceu... Pues molt fàcil. Va ser pensat i fet, pues, lo típic, en un bar, arriben les festes de falles, ai, què fem? Si no eres fallero, què fas? No tens on pondre l'home, millor dit. I res, i pues, estàvem dos o tres amics, ho comentàrem, i si fem una falla, i si fem una falla, pues fem una falla. I bueno, i això va ser, així no vas començar tot, que dia, pues, sí que és de veres que n'hi ha no gent de la meva quadrilla, gent de, com pugui ser Juan Carlos, pugui ser gent més de la seva edat que de la meva, a lo millor, però i així no vas començar tot. Ah, no, a mi va pillar-ho darrere. A veure, te recordes? Lo primer que feren, encara no tenien falla, sí, no, encara no tenien falla i havien buscat un casal que era una casa. Una casa. Encara no tenien la casa, lo primer que vam fer era tirar-la tot avall. Tenien que fer puesto. Tot avall. I a mi contacteu, recorda, contacteu perquè anar a veure, vine a veure les obres que han fet allí, i quan vaig a veure les obres, dic, així no he fet obres, així s'heu carregat la casa, companyeros. Així s'heu carregat la casa. De fet, no mos quedarem en aquesta casa. Total, que a lo vist, pues, vas donar confiança i diguem, tu fallero. Tu tens que ser fallero, eh? Per lo menos pa buscar-nos un casal. Un casal. I aconsellar-nos en les obres. Sí, no va ser. Bé, suposo que els primers anys són els més complicats, totes les falles es costa un poc arrencar. Vosaltres arribeu en un moment en el que hi ha 7 comissions completament consolidades i 2 que realment acaben d'aparèixer. La gent pensava que el Gemessí no era un poble tan faller, que no hi haurien prou fallers per tanta falla, però el temps ha demostrat que no era així i heu evolucionat com una de les falles amb més fallers. Conteu-nos des de que començareu, quants fallers éreu i quants fallers sou en l'actualitat. Pues el primer any, pues, com antes he dit, va ser un any que costava, pues, anàvem enganxant, ferem moltes festes, cosa que se'ns dona molt bé, la veritat, i res, i així anàvem funcionant un poquet i arribarem a aquest exercici, al final en falles farem uns 140 persones. El primer any ja, el primer no? any, però 10-12 xiquets. I a fecha d'avui estem en 490 persones i d'ahir n'hi ha un centenar xiquets, que se diu pronta. Sí, heu crescut molt. Sí, sí. De fet, jo recordo també quan començàrem la falla... La veritat és que venien de dos o tres carafals, perquè per tema de... Sempre, pues, sempre n'hi ha tema taurino, doncs pues venien de dos o tres carafals, no? I de dos o tres carafals... I de fet, la xeta era prou jove. 140 fallers, doncs pues, el temps, poquet a poquet, cada vegada més, poquet a poquet s'han casat, poquet a poquet han tingut xiquets, cada vegada... I ara en són més, però n'hi haurà més de 100 xiquets en la falla, eh? Més de 100. Hi ha futur. Això vol dir que hi ha futur. Hi ha futur. Que vale. De moment en som 500, però poquet a poquet... S'aneu fent gràcies. I com casal tenim. Tindrem que buscar un altre casal. Que en puesto n'hi ha, eh? Ah, gràcies a que tenim... Si no em toca, després, com ho preguntes, tenim vale. El casal en puesto n'hi ha. Val, parlem de monuments, perquè una falla sense monuments no és una falla. Començareu primer plantant la falla en la plaça Major, perquè el mercat estava en obres fins que poguereu col·locar-se en el vostre lloc, que és el del mercat. Heu aconseguit primers premis durant aquest temps, heu confiat diverses ocasions en artistes locals i crec que des de fa uns anys ho feu en els mateixos artistes. Conteu-nos un poquet qui fa les falles de la Falla Nou Mercat. Pues, com bé dius tu, el primer any i el segon crec que va ser muntarem en la plaça Major, no era un lloc que ens agradava molt perquè era al principi, no sabíem d'això, la gent, la Falla Nova i damunt en la plaça Major, però bueno, al final pues, no teníem altre remei i muntarem allí. Hem patit molt. Tot siga dit, ahir t'ho pot confirmar Juan Carlos. El primer any, bueno, el primer electricista era de Burriana o de Castelló. Per allí, però molt propet, molt propet, però entonces en Castelló un poc que perdeixen tot això, trobar en un baratet de Burriana. Un baratet, mira que si era baratet, que quan va vindre el dia de la muntada, mos arribaren la meitat de monuments. Això li ha passat a totes les falles d'este poble. Pues la meitat de monuments que mos arriba el primer any. I res, el primer any. El segon any ja confiarem en gent de Carcaixent, també va ser un poc, també se li complicaran les coses, i a raïs mos les complicam nosaltres un poc. Però bueno, com bé comentàvem, al final hem anat agarrant, confiant en artistes, i a fecha d'avui, per tercer o quart any, no? Sí, ja tenim els mateixos artistes. En la Falla Gran tenim a Rubén. Un xic del Cira. La veritat Rubén és que Gómez, molt la veritat bé, estem molt contents en ells, tant com munta la falla i com mostra a Tamuat, o sigui, i de fet estem en les falles punteres, estem no el primer, o sí, el sí, primer. Sí, però esteu ahí davant, ahí davant. Davant. Què es concedeu d'estar? Sempre el primer, sempre el primer. No pot ser. No, i al final pues, és el que nosaltres moltes vegades hem parlat. El que ens ha costat arribar on estem, tant en Rubén com en l'infantil en Miguel,
i estar pues, ahí en la poma que diguem, pues, Sofia Cap, el banderí, té un número. I al final és pues, estar contents i lo digne que tenim la falla per a poder ensenyar la falla que tenim, el monument que tenim. En el primer, podem contar? Sí, clar. Vale. En el primer, el de Castelló, mos portà, la veritat és que mos portà mitja falla, la veritat és que estàvem disgustats, era el primer any, mitja falla la tenim, i ahir li havíem encomanat dos, la gran i la xicoteta, te recordes? Sí, la gran i la infantil. No teníem fallera, entonces la infantil no la replegarem i no li... I diguem, no la traguem al carrer i la guardem per al pròxim any. I no li la pagarem. Però, i després, té la nostra falla infantil, te recordes? No molt ha portat, dic, tenim que anar per la falla si aconsiga. De fet, alçarem acte notarial i tot en el monument per si anava la cosa més greu i tal, i al final arribarem a un acord, no li pagarem el que faltava i tal, però és una expedició forta. Sí, sí, bueno, anarem, Juan Biel de Lloigo i jo, bueno, anarem. Els dos vestits de jaqueta i corbata, bueno, anem a parlar amb l'artista. Anem a parlar amb l'artista Castelló i diguem, mira, així està el meu abogat, que ve del Gremi Faller, perquè resulta que tu has deixat una falla penjada, i això no pot ser. I em diuen que si tens una falla xicoteta, i claro, a veure què fem amb ella. El xic, jo no sé si és assustat o què va dir, arribem a un acord, voleu d'agrafar, si voleu, s'endueu aquesta i ho deixem estar. Encara ho havia dit, ja m'ho llevé la jaqueta, el camionet el tenim a la porta, li peguem mitja volta en el camionet, carreguem la falla i paga a casa. I a l'any següent tinguérem el primer premi en l'infantil. Veus? En cap us va vindre bé. És de veres que finalment s'han consolidat les 11 falles que existeixen en la ciutat, que hi ha gent per a totes, però nosaltres sí que veiem que moltes vegades el lloc de o fallera major, o fallera major infantil, o president infantil queda buit. Costa trobar càrrecs? Sí que és de veres que costa, però al final jo sempre que em reuneix en els representants per a l'eix exercici, i jo els ho va dir, li dic que al final no tenen que complicar-se la vida i fer el que estigui al seu alcance. No complicar-se la vida, i més una falla com la nostra, que som molta gent, en la que ficar una picaeta pareix que no, però... Clar, perquè fes 500 persones. Claro, entonces, sempre que sí, que facin el que ells puguen, i nosaltres des de la part de la falla, pues, bonament, els ajudem en tot el que podem. Sí, perquè com a voler ser fallera, jo imagino que sí que tenen il·lusió moltes xiques de ser fallera, però al final unes seran estratges, que valdran una pasta, i l'altra és que sense voler, el voler quedar bé, el fer algun tipus de picar, pues alguna. De fet, en les últimes picades, nosaltres, tu has sentit la Maria Roja i això? Pues la Maria Roja, imagina't, en un carrer, la tauleta, la fallera, la mare i els pares, i tenen quatre tauletes. Conforme van girant, i van girant, i van girant, quan passen, ni les taules deixen, ni les taules. Claro, al final, imagina que és un cost, perquè jo penso que il·lusió sí que tenen. El que tenen és, d'alguna manera, pues, les falles ajudar també a les falleres. Claro. Perquè una falla sense fallera, la veritat, a nosaltres ens ha passat un any i és despagat. Sí que fas de tot, però és despagat, no és el mateix. Val, quan vosaltres arribareu a les falles, en el Gemessí portaven molts anys, però estaven ahir, era una festa més. Ara, des d'aquell moment, des de fa uns 10 anys, precisament quan vosaltres entrareu, això s'ha convertit en una festa important en la ciutat. Vosaltres heu vist ixe evolucionar de la festa fallera des de dins de la falla? La veritat és que sí, perquè nosaltres, quan començarem, de fet, el primer que farem estava Miguel Pont, com a president de Junta Local, i anarem a ell com si fos la Nostra Senyora a demanar ajuda a veure què és el que teníem que fer. I la veritat és que per part de l'Ajuntament se col·laborava molt, se feien molt més mascletades que ara, i això és una cosa que pues, sí que es hauria de recuperar d'alguna manera. Sí, que, sí, sí. Les falles, fa molts anys, tingueren un començament fort en el Gemessí. Jo recordo la falla del Mercat, entonces la falla de la plaça de l'Ajuntament, recordo jo. Això fa molts anys, això fa de molts anys. Però sí que tingueren una pujada. Va haver un temps que s'aquetaren, quedaren... Sí, hi havia 7 falles, estaven ahí... I poquet a poquet, jo penso que sí, cada vegada ha anat a més. Ja no per nosaltres, més si nosaltres, així tu també venguin obert. Jo tinc càmera. Ara el que li demanaria és al regidor de festes un poquet d'apollo, un poquet d'apollo a les falles, perquè dins dels casals, la veritat és que sí que n'hi ha festa i n'hi ha ambient. Li faltaria un poquet més en el carrer, i perquè n'hi hagi un poquet en el carrer i sigui més popular, pues, no sé, quantes mascletades tenim este any? Tenim 3 mascletades, els dies fins de setmana no n'hi ha cap, encara estem a temps d'allò que n'hi ha alguna. I per la nit, per l'entrega dels premis.
Bé, perquè vosaltres, la veritat és que els dos sou un exemple que en el calendari del GMC cap de tot. Caben bous, caben falles, caben la Mare de Déu, totes les festes, no, Juan Carlos? Sí, sí, la veritat. Això també m'has pillat a dos, que sí que tenim, a més de tema bous, tema falles. Tu, tema bous, tema falles, què diries? Tu primer. Som... No cal triar, podem fer les dues coses. Falles, sí, jo pensé que sí, n'hi ha per fer-les. A veure, jo, com... La veritat és que sóc del GMSI, me trobo del GMSI, a mi la Mare de Déu, la Setmana de Bous, que no me la lleven. Jo, que no me la lleven... Però les falles tampoc, que les lleven. Quin sant? Si el que, tenim que plantejar-nos entre falles i Mare de Déu, així moros i cristians que mos caben, no? Espera, que això nosaltres ho intentarem també al principi. Ho intentarem, parlarem amb Amparo, Llu, que està de cosechar, i dir, Amparo, si falten moros i cristians, la millor fecha jo crec que és pensar en una ofre fer-ho. De fet, havíem contactat amb una xica que el que més costava era el tema d'estratges. Total, tinguent des casals, doncs sempre se pot fer alguna cosa ahí. No, sí, sí, no, a menys no anirem. Val, no sols evoluciona la festa, sinó també molts altres aspectes. Per exemple, el llibre de falla ha passat de ser un llibre de fotos i publicitat a ser uns llibres en articles, una maquetació boniqueta. Vosaltres també sou una de les falles que heu apostat per això, no? Per cuidar el llibre, per fer altres activitats, com per exemple la globotà, que feu sempre en arribar la calor. I això m'agradaria pues, que ens contareu que no sols sou una falla que feu festes en falles. No, nosaltres intentem, pues, per lo que parlem ell i jo moltes vegades, igual que antes estàvem parlant de bous, pues, els bous és més... setembre, i nosaltres no tant, perquè com estem com a carafaleros pues, tenim les nostres reunions, però en falles pues, sí que és tot l'any, tens les teves activitats, nosaltres intentem tots els mesos fer alguna activitat, i ja està, després nosaltres la globotà, pues, sí, és una, la globotà és, des de fa uns anys perquè sí, intentarem manejar-ho, està clar que altres falles ho han fet, però manejar-ho d'una manera pues, un poc més al volum que estem fent-ho, i donar-li pues, la importància un poc de, per exemple, l'any passat ho farem, arreplegarem, els diners que se van a replegar va ser tota l'associació per al càncer, i això, i després el tema del llibret, com bé comentaves, pues, nosaltres serem un poc de que, claro, com tot costa, i així està la falla de la plaça del Cid, que fa un senyor llibret, i claro, pues, si això ho fan, nosaltres diem, perquè nosaltres no, pues, al veure ells, pues, nosaltres intentem pues, un poc més, i cada any, i per lo menos ficar-li les coses un poc difícil. Bé, enguany esteu de celebració, ja ho hem contat, va ser, no sé si en abril o maig, quan ho celebrareu, conteu-nos com va ser aquest dia de celebració de la Falla Nou Mercat. Sí, pues va ser el dia del dècim aniversari, el que tocava, perquè conforme te dia abans de la fecha, quan ho fem? Pues en la fecha que toca. Dia complet de falles, De fet, començarem en xaranga i arreplegant a totes les falleres majors, vestides de falleres com cal. D'ahí mor anarem a la plaça, muntarem falla i farem mascletà. Muntarem vale. Una falla a l'antiga. Muntarem una falla a l'antiga, de caires. Per cert, caires que teníem en el casal, que tenia un poc de corcó, aprofitarem i mira, i totes eren al foc. Aleshores, estava seà. D'ahí després farem dinari per la vespre, sí que farem pues, un acte pues, recordatori, pues, ja en fotos que teníem durant els 10 anys que havíem estat. I donant a conèixer pues, els grups de treball que estan dins del casal, perquè la veritat és que bueno, ara estem nosaltres dos, però el casal funciona o la falla funciona perquè hi ha molta gent darrere. El grup de cuina, el grup de llibret, el grup del monument, pues d'alguna manera pues, farem un reconeixement durant, va ser un acte xulo i bonico. I com no podia faltar per la nit, festa i DJ. Hasta les dues, que mos digueren que tancarem com que toca. Va, ja ens trobem quasi en festes falleres i m'agradaria saber com se presenten les falles del 2020 per a la Falla Nou Mercat. Bueno, pues, per part nostra, pues, igual que sempre, la mateixa il·lusió que sempre, encara que pues, som 10 anys peleant i tal, ara la cosa està pues, va més encarrilada i res, llevant de la festa que farem, pues, enguany seguirem en el mateix protocol que sempre, farem la presentació del llibret la setmana que ve i després ja pues, tots els actes. Després de la presentació, ve la crida, no? Globotà. La tenim que fer, ja és tradició, al final és una activitat infantil però en la que participen tots. La crida és el diumenge
Dissabte 29, on estan tots convidats a vindre a veure-ho. Després, monument, per supost, seguint el 10è aniversari, pues mos hem estirat un poquet, així que teniu en compte les altres falles que estàvem molt, hem estirat un poquet. Els premis estaran així, així, no? Sí, així, així. I les dies de falles pues, continuarem pues, fent les festes que habitualment fem. Les dies de falles són intenses i les disfrutem a tope. Doncs esperem que us ho passeu molt bé. Vosaltres, junt a les falleres majors, que enguany són Bàrbara i Salut, i el president infantil Raül, i que gaudiu tota la falla d'este 10è aniversari. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Vale. Nosaltres anem ara al Museu de la Festa, perquè allí ja porta unes setmanes oberta la nova sala Leonardo Borràs. Anem a conèixer com és i quines obres ens mostra este nou espai dedicat a l'escultor. Al Gemessi ha obert la sala dedicada a l'escultor Leonardo Borràs, que ha quedat ubicada de forma permanent al Museu de la Festa. Es tracta d'una nova sala adequada per l'arquitecte Josep Carrasco per acollir al voltant d'un centenar d'obres entre escultures, esbossos, talles, dibuixos i documents que la família de l'escultor ha cedit a la ciutat. Ara, tots ells es poden visitar en esta nova sala que ja ha estat inaugurada i que pretén, a més, obrir un camí d'investigació i d'estudi sobre l'aportació de Leonardo Borràs al món de l'escultura. Per portar endavant la sala s'ha comptat amb un equip dirigit per Àlex Villar, comissari de l'exposició, i que, junt a alguns dels seus alumnes, pretén dinamitzar la sala amb exposicions temàtiques al voltant de l'escultor. Bueno, pues ara és un moment de satisfacció màxima després de l'esforç, però sobretot ha sigut anat molt bé tot el procés, perquè ha estat un procés de col·laboració estreta amb la família, que ens ha passat no solament les obres, sinó també les històries que hi ha darrere, com se van fer. Ens han contat els secrets de Leonardo i hem volgut transformar-los o desvelar-los en aquesta exposició, que a banda també he tingut la satisfacció de tindre un equip espectacular, només a banda de Julio i Tere del museu, pues, Israel Pérez i Gemma El Puente, que també ens ha ajudat moltíssim, i Noelia Pallà, que són alumnes que han col·laborat amb mi i per això estan en aquesta faceta també docent i comissari, s'han juntat i és una satisfacció molt especial. La veritat és que és un revulsiu important pel museu i pel poble. Una, perquè tenim ja una sala en obres d'art d'un escultor algemesinenc, que realment el més important que tenim, i la resta sala d'exposicions, encara que siguin motius de festa, tenim coses d'indumentària, però una sala realment en obres d'art encara no teníem de manera fixa en el museu. Una per això. L'altra també és un atractiu important. Tenim unes exposicions permanents, que són la Mare de Déu, la Setmana de Bous i l'exposició d'indumentària que canvia, però obrir una altra sala nova, la veritat és que li dona més prestància a lo que és el museu i, com estem notant estos últims dies, molta més gent que està vinguent, perquè Leonardo Borràs no només és un revulsiu pel poble d'Algemesí, també és un revulsiu per la comarca i per molta gent amant de l'art. Se mereixia ja que estiguera ja fa temps, com m'has comentat antes, que estiguera a la sala, però per fi podem gaudir d'ella, no només els algemesinencs, sinó tots els visitants, com estem comprovant les visites que estem tenint des que està oberta al públic. La primera exposició que presenta és El llegat d'unes mans, comissariada per Àlex Villar i alumnes del Màster de Patrimoni Cultural i el de Cultura Visual, i planteja un itinerari que ens endinsa en els racons de la seva vida a partir d'unes obres que articulen els ideals estètics de Leonardo Borràs, revelats poèticament per les seues mans. Formen part d'esta col·lecció importants obres en bronze, models originals de monuments públics, esbossos i peces íntimes en les quals descobrim el Leonardo més autèntic, que busca la captació de l'ànima a partir del rostre en màscares, caps i busts. Algunes tenen la bellesa inèdita d'allò inacabat. Altres, més acurades en la seva definició, connecten amb l'hiperrealisme escultòric dels 70, en una especial connivència estètica amb l'escultor italià Giacomo Manzù.
Pues Leonardo Borràs, con la seva generació, Leonardo va començar a estudiar a l'Acadèmia de Belles Arts només acabada la Primera Guerra, sí, la Primera no, la Guerra Civil, aleshores n'hi ha hagut una, gràcies a Déu, la Guerra Civil, aleshores en aquest moment, encara que l'art contemporani a nivell europeu hi havia, pues ja estava Picasso, ja estaven artistes de l'avantguarda, a Espanya la noció de l'escultura i de l'art estava molt vinculada a la tradició clàssica, però hi va tindre mestres com Capuz i altres, o també a Vicente Beltrán, referències a Vicente Beltrán, a Clarà, altres artistes que ja havien articulat l'escultura clàssica, però en clau contemporània. Aleshores ell, o més moderna, aleshores ell mira directament a Rodin, a Bourdelle, als escultors francesos i als espanyols més moderns, sempre en sentit figuratiu, sempre clàssic, en el sentit de l'anatomia i la tradició clàssica, i ho elabora i ho conduís a un capítol molt personal que articula també el gest, l'expressió, l'inacabat, que li dona sempre aquest aspecte tan peculiar i identificatiu de Leonardo Borràs i que a nivell estètic europeu pues, té moltes connivències amb Giacomo Manzù, que era un dels escultors que ell més admirava últimament, no? I hem vist com els dos han arribat a un punt molt similar o de coincidència estètica dintre de totes les diferències que hi ha i d'una qualitat enorme, no? I aleshores estem davant d'un escultor que per a mi el que més ha contribuït és a la renovació del concepte de monument públic, que és un concepte, ahí és on més modern és Leonardo. Per la seva banda, la família de Leonardo Borràs es mostrava satisfeta del resultat d'esta sala i del tractament realitzat a l'obra del seu pare. Asseguren que el Museu de la Festa era la millor destinació. Pues nosaltres estem molt contents perquè realment quan va faltar el pare vam veure que alguna cosa havien de fer, perquè a més del dolor personal de la pèrdua, sabien que hi havia ahir més de 300 escultures i dibuixos i moltes coses més que alguna eixida li havien de donar. I van començar a pensar, a veure, què s'havia de fer. I ara finalment crec que hem resolt d'una manera més que satisfactòria el dilema que se'ns planteja en aquell moment. Jo crec que mon pare estaria content de la solució que li hem donat i nosaltres estem molt contents. Des del consistori, el regidor de Cultura, Pere Blanco, va agrair la donació a la família i va assegurar que amb esta sala s'obria un període per a estudiar a Leonardo, home i artista. Sí, sí, la veritat que sí. La proposta fa quasi 4 anys que ens la feren. Des del primer moment tinguem clar que no podíem no acceptar-la. Era una necessitat i una obligació perquè ho mereix. Ho mereix l'home, ho mereix l'artista, ho mereix l'obra. I ara que s'ha concretat estem molt contents de com ha quedat la sala en si, la instal·lació de totes les obres. Crec que és una meravella, que mereix la pena vindre a veure-la i, com hem dit en la presentació, per a estudiar-la també. La universitat està implicada en el tema a través dels màsters de patrimoni i demés, i esperem que ens puga ajudar a conèixer millor a l'home i a l'artista que era Leonardo Borràs. Li ho devíem perquè la contribució al seu poble ha sigut immensa. Vull dir, les seues obres estan per tot el poble, tot el món les coneix i tindre ara això és reconèixer tota aquesta feina que sempre ha fet, moltes vegades en una generositat d'explicació als alumnes i a qualsevol que se'ls acostara, que realment és a més de com a artista, com a persona. Estem molt contents del resultat final i convidem a tot el món a vindre a veure-la tranquil·lament quan la cosa s'estabilitza i pugui gaudir-se a fons i que no se la perguin, no se la perguin, que ho mereix. La sala naix no solament com una sala d'exposicions, sinó com un centre de documentació, d'estudi. És a dir, té una part física, que és el que anem a veure, renovant cada any el que és el contingut, perquè se renovaran les exposicions perquè tractarem cada any d'un tema específic de la seva obra,
però a banda també és un espai per a l'estudi, és a dir, un espai per a que alumnes de màsters, de doctorat, puguen abordar una investigació, perquè tenim el material disposat per a que es puguen fer publicacions que donen que difonguen a nivell nacional el que va ser la contribució de Leonardo Borràs, no solament a la història del GMSI, sinó a la història de l'art en general. Pues realment pensada, no, sí que havíem pensat la possibilitat que nosaltres anualment reposarem unes 5, 10, 15 escultures noves per donar-li una certa novetat o vitalitat a la sala. I quan Àlex es planteja la possibilitat que això esdevinguera un centre de recerca de l'obra del pare, pues, pareix fantàstic, és fabulós. La sala situada a la segona planta del museu ja està oberta al públic i ja ha sigut visitada per als gemessinencs i visitants del Museu de la Festa. Es tracta de la primera sala permanent del museu que alberga obres d'art, un fet que augmenta l'atractiu del lloc i que ja ha estat valorat pels que han passat per allí. La veritat és que és important que la família vulgui compartir. És una manera també de difondre i d'aquesta herència artística i sentimental que tenen ells, que puguen gaudir tots els gemessinencs. Entonces, a la família, lògicament, agrair-los moltíssim que ens hagin obert aquesta finestra a l'art de Leonardo Borràs. Ja tenim per al carrer algunes de les seues obres, que, per cert, molta gent sempre està relacionada Leonardo Borràs en el museu o en el convent de Sant Vicent, perquè l'escultura de Sant Domènec que tenim en la porta, molta gent desconeix que l'autor és Leonardo Borràs. Vull dir, des que el museu està i el convent, Leonardo Borràs ja estava present així. La veritat és que és realment important. La família també té en idea poquet a poquet anar canviant, perquè també tenen alguna part d'obra en casa que en altres ocasions se podran canviar algunes de les obres que tenim així, per les que tenen ells en casa, i realment és una herència molt valuosa que és de la família, però que també és de tots els gemessinencs i també de tota la gent amant de l'art. La donació de les obres per part de la família sols estava sotmesa a una consideració: el bon manteniment tant de les obres que ja estan al museu com de la gran quantitat d'obra pública que Leonardo Borràs va deixar als carrers de la ciutat. Sí, sí. Era una obsessió de mon pare que jo crec que en l'herència ens l'ha transmès, que les escultures s'han de respectar. No només les escultures, la ciutat s'ha de respectar i s'ha de cuidar tot, les escultures també. I a mon pare li donava molta pena veure una escultura pintada o trencada, o que la gent deixi una botella de plàstic enganxada a cabanilles o una cordeta que pengen per tirar una traca o el que sigui. Això em molesta molt. Efectivament. A aquelles i a aquestes també. Vull dir, ells tenien clar que el que volen és que les obres de son pare se coneguen, estiguen degudament conservades, degudament exposades, i no de qualsevol forma. No és només ensenyar-les, sinó això, que s'estudien i que se conserven com cal. Efectivament, el que s'ha de fer és això, mantindre i donar-li la importància a tot allò que tenim, que en molts casos ni siquiera està al públic. Hi ha moltes finques particulars que tenen les seues escultures que no poden gaudir, sinó que potser n'hi hauria que intentar fer una visita de quant en quant per algunes quantes i que la gent pugui veure-les també. Sí, sí, crec que és una condició absolutament lògica i que nosaltres compartíem, per suposat. A més del llegat immaterial, la col·lecció d'obres donades permet també estudiar els fonaments de l'escultura de Leonardo Borràs.
Esperen que hagin gaudit del programa d'avui. Recorden que poden visitar la sala Leonardo Borràs al Museu de la Festa de dimarts a diumenge i també poden gaudir de l'agenda cultural i lúdica que es presentem ara mateix. Bona vesprada.